Presó pel jove veí de Montornès que la setmana passada va ser detingut acusat d'assetjament sexual a menors de la Roca i les Franqueses. Els Mossos el van detenir després que es posés en coneixement de la policia alguns dels missatges que enviava als menors. El detingut té 25 anys i contactava amb les víctimes a través de les xarxes socials. A les noies els enviava missatges de contingut sexual demanant imatges de les víctimes amb amenaces cap a elles. Finalment, l'assetjador va ser enxampat i detingut i el jutge n'ha decretat presó preventiva a l'espera de judici.